s'arrodoneix amb les il·lustracions de Tatai. El Antiquario, Gustavo Faverón, Candaya, un professor peruà que treballa a Maine, als Estats Units, i que ens ofereix una història complexa amb moltes ramificacions i possibilitats d'aproximació. Literatura, bogeria, una trama gòtica, fosca i un protagonista tancat en un psiquiàtric i tot això que acaba sent sospitós d'un altre crim i ha de demanar ajut a un amic per mirar de no ser acusat novament.